diversitat sexual i afectiva, perquè Castelló som orgull, igualtat, diversitat i inclusió. I per això tenim aquestes persones, usuàries del POM, persones valentes que ens llegiran un manifest i tot seguit ens oferiran una batucada, batucada per la llibertat. Després anirem a la plaça de l'OM per veure el mural que el nostre company Enric Grimaltos ha fet i ens explicarà què ha volgut transmetre a través de la pintura. Vinga. Els éssers humans neixen lliures en dignitat i drets, sense cap distinció. Els drets LGTBI són i seran sempre drets humans. Hem de treballar per un món amb absoluta tolerància, llibertat i igualtat. Avui, 28 de juny, se celebra el Dia Internacional de les persones LGTBI. Hem de seguir construint societats més tolerants, que convisquen en diversitat i promoguen el compliment dels drets vulnerats d'aquestes persones. Hem de ser capaços d'erradicar l'odi i les discriminacions per a seguir profunditzant en la democràcia i els seus drets. Des de les institucions hem d'assegurar la igualtat efectiva de totes les persones LGTBI i les seues famílies com a element essencial de la bona convivència per al progrés i desenvolupament social. És la nostra obligació frenar discursos de l'odi fent un mur per conscienciar la societat, perquè totes les persones, sense importar la seva identitat i orientació sexual, puguen exercir sense por i amb respecte totes les facultats i drets que els corresponen com a ciutadans i ciutadanes en ple dret. En aquest sentit, en març de l'any passat, el Parlament Europeu va aprovar una resolució on es declara que la Unió Europea és zona de llibertat per a les persones LGTBI i que no es tolerarà la retòrica perillosa i discriminatòria que impedís que milions de persones visquen lliurement. Per això, des de la Federació Espanyola dels Municipis i Províncies, invitem a totes les entitats locals a decidir-se en aquesta declaració i es sumem a la defensa del dret a la plena igualtat, a la dignitat i al lliure desenvolupament de la identitat sexual i o gènere. Mostrar el nostre compromís i per erradicar les actituds LGTBI-fòbiques. Creiem necessàries adoptar les mesures necessàries per a prohibir i eliminar el tracte discriminatori basant en orientació sexual o la identitat de gènere. Manifestem la nostra preocupació pels municipis, casos que poden manifest encara que avui existeixen la discriminació en alguns països de l'homosexualitat i transsexualitat, privant els drets i discriminació legal, així com la impunitat d'aquests assassinats. Endavant amb la batucada! We'll be right back.
cuando iba a pasar Loli la idea era Sales de Llibertat, i jo, bueno, anem a... A més de ser més sales, anem a incloure altres coses, no? Perquè el dia de l'orgull, pues, s'han de representar més coses. Tinguem la punta, que podria ser el pic d'una muntanya, que és el que es va introduir en la bandera LGTBI de l'any 1978, i això va ser, pues, el 2017. Que la ratlla negra i la ratlla marró signifiquen les persones racialitzades, no? Entendis, en l'espectre social. I tinguem les llars blau, el rosa i el blanc, que és la bandera trans. Vegem una comissió de ratos d'un sol, no? Un sol que naix, que ens nutrix, que ens protegeix també, no? I pues, se podria representar també la igualtat que queda amagada i que necessitem traure-la. I les ales pues, ens ajudaran a arribar a aquell pic. I bé, en això també voler dir que no mos tallen les ales, que continuem i espero que se feu moltes fotos, les pugeu a les redes socials i les disfruteu. I bé, moltes gràcies a tots i a tots.